El president del grup parlamentari de Ciutadans, Carlos Carrizosa, va passejar ahir pel barri de Sant Miquel d'Olot, juntament amb els representants del partit de la ciutat, Toni Fierro i Santi Vicent, on va denunciar que hi ha problemes amb baralles. La seguretat no és de dretes ni d'esquerres, que un partit liberal com el nostre, moderat de centre, el que ha d'afavorir a les persones, ha de garantir la llibertat de les persones que puguin anar tranquil·les pel carrer. Durant la seva visita a la ciutat, Carrizosa va reunir-se amb representants de l'associació d'empreses Auram Garrotxa. El president del grup parlamentari de Ciutadans considera que la variant d'Olot podria afavorir tant els veïns com els treballadors i les empreses. Ara ens diuen que hauria de tenir només un carril d'anada i de tornada, i això és per una qüestió, segons entenem nosaltres, merament ideològica. Carrizosa també va tenir paraules per a l'Ajuntament d'Olot, de qui critica que no hi hagi banderes a la façana. I nosaltres demanaríem a l'alcalde, el senyor Pep Berga, que complís amb la llei, perquè això és respectar a tots els olotins. A més, ha exigit la retirada del mural cedit a l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, que desprestigia la Guàrdia Civil i la Policia Nacional sense que el PSC faci res per impedir-ho, va dir. El líder taronja ha defensat la captació de fons europeus Next Generation i ha lamentat que els pressupostos no responguin a interessos de les empreses sinó a la CUP, segons va assegurar. També va reclamar una atenció prioritària per al comerç i els restauradors que han patit a causa de la pandèmia.